Maria se calva i tots els meus companys lluita a defensar que l'humor no té límits. Buscant en diccionaris i manuals trobem que per a poder definir el concepte d'humor hem d'anar a buscar el concepte de còmic. I ahir, en la definició, ens fa referència a allò que ens diverteix, ens alegra i ens fa riure. No és fàcil, per tant, en la definició trobar què és el que ens produeix l'estat d'ànim necessari perquè una situació ens resulta humorística. El que sí que és cert és que hi ha hipòtesis plausibles que es parlen de com es produeix el riure. I sembla que el riure és una reacció biològica a les incongruències captades pel cervell del que esperem i el que se'ns ve. A més, sembla que el riure és un producte de l'evolució biològica que s'origina en l'acte d'ensenyar les dents davant la por a l'agressió i que per això s'associa amb la tragèdia i amb l'evitació de la violència. Sembla també que el riure s'ha seleccionat de forma natural perquè afavoreix la cohesió social i serveix de catarsi o alliberament de tensions. Umberto Eco diu que tant l'humor tràgic com l'humor còmic es basen en la violació o ruptura d'alguna regla social. És a dir, la llicència còmica ens permet jugar i violar les regles. Com veiem ací, aquesta opinió reafirma que l'humor és una forma de catarsi necessària i inevitable. Vistes així les coses, no podem més que defensar que qui vulgui reprimir l'expressió de l'humor en l'espècie humana no només estarà afavorint la fractura social i la violència, sinó que, a més, li serà impossible fàcticament aconseguir-ho del tot, ja que l'expressió humorística té una part biològica inevitable. La nostra legislació defensa la llibertat d'expressió, però prohibeix qualsevol comunicat que pugui interpretar-se com a glorificació del terrorisme, com a incitació a l'odi o com a provocació de discriminació o violència. A primera vista sembla èticament raonable, veritat, però repetisc, que puga interpretar-se i és l'intèrpret objectiu i neutral. Veiem ací una excusa per a limitar la comunicació, la mera interpretació. Com deia Broncano, si van dos i cauen del mig, segur que hi ha algú que t'acusa de masclista o t'acusa d'atemptar contra els seus sentiments perquè un dia va caure i ara està paralític. Bé, tot és interpretable i, per tant, tot és susceptible de ser prohibit. El jutge té l'última paraula i, si no, que li ho pregunten a, per exemple, la Wyoming, Dani Mateo, la Sandra Vera i molts més. Sí, Isabel? Aleshores, parlant de la interpretació, dieu que, per exemple, un cas d'assetjament escolar es tractaria d'una interpretació. És que l'assetjament escolar no el podem interpretar com humor, perquè és un abús. Entonces, n'hi ha que ensenyar-se a diferenciar entre l'humor i l'abús. Sí, dis-me. Però si els assetjadors fan ús de l'humor, vull dir, si es burlen d'aquesta persona i ells estan rient-se, no està fent-se un ús de l'humor per a menysprear a l'altra persona? És que, torno a repetir, que l'humor no és assetjament. Bé, com estava dient, el columnista de Darío.es, José Antonio Pérez Ledo, un dia va escriure una carta Creative Commons per disculpar-se d'Antuvi per si una d'aquelles inuit ofenia qualsevol col·lectiu. És ell qui afirma que els humoristes tenen l'obligació de tontejar amb la incorrecció, amb el que és socialment intolerable. No traspassar els límits